Quadern de bitàcola. Benvinguts a un nou episodi de Quadern de Bitàcola, el vostre podcast de tecnologia en català. Avui el capítol 56 és especial perquè no som a l'estudi. Avui ens hem traslladat a un dels escenaris més espectaculars de la Costa Brava. Estem gravant des de l'Espigó de Sant Antoni i abans de començar volem fer un agraïment immens a l'Ajuntament de Calonge Sant Antoni per convidar-nos, per acollir-nos i per fer possible que avui estiguem aquí, en aquest passeig. Esteu al·lucinant. Increïble. Molt increïble. En quin moment ha passat això? No ho sé, anem pujant de nivell i no tenim aturador, Sky is the limit. I com deia, doncs, estem aquí a Sant Antoni i no estic sola, estic acompanyada, doncs, d'en Xavi Senyer. Què tal, com estàs? Pues sorprès i molt emocionat, no sé. Estàs nerviós? No ho sé. Ja t'ho diré d'aquí un rato. David Martí, com estàs? Molt bé, home, com en Xevi, vull dir, al·lucinant, vull dir, en un lloc tan maco, a la fresca. Ens havien dit que hi hauria ombra, i és veritat. I a més passa passa brisa, aire. Passa aire. passa brisa. Sí. Millor que Girona, ja t'ho diré. Hi ha gent que es banya. I Eva Olivares, qui us parla, com us deia, estem aquí a l'Espigó Costa Brava, del passeig de Sant Antoni, i hem pensat que potser el tema que més quedava bé amb el programa d'avui doncs, era poder parlar de tecnologia i turisme, no? Estem en una zona turística doncs, amb els seus reptes i amb les seves oportunitats, i nosaltres doncs, hi podem donar la nostra pinzellada sobre la tecnologia, no? Com afecta la tecnologia al turisme, com està canviant doncs, les aplicacions, la intel·ligència artificial o els dispositius intel·ligents als nostres viatges. Creieu que han canviat molt aquest sector? Com tots els sectors, Clar. no? És una cosa que ho està canviant absolutament tot, i per bé i per mal. Quan vam treure aquest tema i vam dir tocarem això, jo vaig pensar, és un tema que podem caure en ser l'abuelo cebolleta, no sé com seria en català. L'avi Saballot. L'avi Saballot. No, però, saps? Perquè és molt fàcil caure en criticar la tecnologia com abans era millor, no sé, saps? Tot això abans eren camps. Bueno, aquí potser no es pot dir Home, això. aquí no. Sí. Abans tot Bueno, era mar. a la dreta no, a l'esquerra sí. Però que és lo fàcil, no? Criticar la tecnologia quan et fiques romàntic. I jo crec que, bueno, ja sortiran coses bones i coses dolentes, no? Sí, de fet, una mica en la línia del que diu en Xevi, sí que és veritat que quan barreges allò en primera instància sense donar-hi gaires voltes, no? Tecnologia i turisme, dius, home, és una cosa que en teoria una mata l'altra, no? Perquè la tecnologia és acabar amb les distàncies, la tecnologia és no presencialitat, la tecnologia... Estic tirant de tòpic expressament, Sí, però el primer que et ve al això, cap és de dir, home, no, coi, el turisme ha de ser com tota la vida, no? Amb un mapa, preguntant a la gent, ha de ser descobrir els racons, tal... Bueno, és que moltes vegades descobries més coses quan preguntaves, no? Per anar a tal lloc, doncs et deien vés a dinar aquí, que potser no surt a les guies, però fan unes pilotilles amb sípia que flipes. Això... En Xavi no visita llocs, va buscar pilotilles amb sèpia. No, ell busca llocs on anar a menjar. No, però Sempre. en tema ara, bueno, suposo que ja sortirà, perquè el guió me l'he mirat tot just, però... Com sempre, Com també. sempre. No, però que ara prima el 4,7 en les reviews que totes aquestes recomanacions que poder acabaven pesant més a l'hora d'anar als llocs. Bueno, el tema és aquest, no? Si la tecnologia ens ajuda a gaudir més de l'experiència de viatjar, així en general, o ens converteix més en esclaus de la pantalla, no? I en mirar molt més el mòbil i estar molt més pendent del que ens està dient el propi mòbil d'on estem que el lloc on estem, no? Bueno, sí, per bé i per mal, l'altre cop. Sí, de fet, Vull dir que... i si parlem d'accés a informació, accés a dades, tu ara deies els racons, descobrir racons, sí, home, però tu vas a fer un vol per Instagram o per qualsevol revista especialitzada o qualsevol portal de reviews i descobriràs caletes que per molt que les tinguessis al costat o per molt que t'hagis desplaçat a tal lloc, a 2.000 quilòmetres de casa, segurament no les haguessis descobert. I com tot té les dues vessants, no? Perquè ja ens estem trobant doncs, amb influencers, amb creadors de contingut, per exemple, a Instagram, que tu parlaves ara, que parlen de llocs i ja no posen la geolocalització perquè la gent no hi vagi, perquè es massificava. Sí, No? ja han agafat bastanta consciència, jo crec. Els influencers que van a llocs de la natura, la majoria no posen la ubicació exacta. Diuen a la zona, diuen al territori. No? Sí? Però creus que hi ha consciència d'això? Sí, almenys el consum que jo faig de YouTube, que és bastants youtubers que viatgen i tal, normalment no et donen les ubicacions exactes quan van a saltar en gorgues, etc. No et fan el... Fan com Strava, que ara ja no te dona el lloc de sortida i arribada exacte, sinó que aprox, no? Sí. Sí. A veure,
hi ha de tot, i una mica potser el problema és el perfeccionament dels algoritmes, perquè nosaltres hi va haver una època quan es va ficar de moda geocaching, no sé si ho coneixeu, encara funciona, però ja no està de moda, que allà no hi havia algoritmes, allà eres tu que deies, mira, me'n vaig de viatge a Mallorca i utilitzo l'excusa del geocaching, que no era res més que una plataforma online, geocaching.com, a nivell mundial, que la gent amagava tresors. I tu, amb un GPS, a l'època que encara no hi havia smartphones, per tant, havies d'anar amb un Garmin, a la vieja usanza, longitud i latitud, acabaves trobant, amb l'ajuda d'unes pistes, un tàper amb regals, o que tu hi deixaves una cosa i te n'enduies una altra. Hi havia diferents tipologies de coses a deixar allà dintre, però et servia d'excusa per descobrir llocs que tu igual no hi haguessis anat a fer res. Nosaltres vam fer un viatge fa molts anys, al principi del 2000, a Mallorca, precisament, l'exemple que he posat, que vam descobrir molts llocs gràcies al geocaching. Llavors no hi havia algoritmes de recomanació, eres tu que simplement enllaçaves la teva ruta que ja t'havies fet de forma tradicional en els punts que hi havia el geocaching. La gràcia d'això era que la gent amagava les coses amb racons que tenien algun encant. Sí, però clar, al final estàs parlant de tecnologia potenciant una col·lectivitat, un associacionisme, una comunitat, no? Si avui en dia també fem servir aquest mateix ús per les xarxes socials, avui mateix a mi m'ha sortit una platja que he pensat, ostres, aquesta platja m'agradaria anar-hi algun dia, és una platja a Galícia que es diu Mar de Ardora, que és aquesta que té una bioluminescència i a la nit, quan venen les onades, doncs, clar, penses, si anem amb respecte i ho fem d'una manera, doncs, conjunta, no? Conscient, sostenible, conscient, doncs les xarxes et poden ajudar a descobrir racons del món que potser d'una altra manera no tindries la possibilitat. Ara, si després de cop massifiquem absolutament, no tenim respecte, s'ha d'acabar tancant aquell espai perquè les persones hi acaben deixant porqueria, no? Llavors, al final, penso que no té tant a veure amb la tecnologia en si, sinó amb l'ús que se'n fa d'aquell espai, no? De fet, una de les derivades més perilloses, o almenys que fan més por, també a l'administració, quan fa polítiques turístiques, és justament la massificació. No? És a dir, al final, desmassificar, treure gent dels llocs de tant interès o tan típics, no? Podríem parlar de Barcelona, podríem parlar, jo, per exemple, nosaltres treballem amb l'Agència Catalana de Turisme i amb la Diputació de Barcelona, amb Barcelona és molt més, i, per exemple, hi ha una sèrie de llocs turístics que estan vetats, és a dir, no en podem parlar. Per exemple, el Pedraforca. Està prohibit parlar-ne, no es pot posar a cap difusió que facis de promoció turística, perquè hi ha massa gent. O sigui, el Pedraforca té una tartera que ja no és tartera, perquè totes les roques han anat a parar baix ja, i per tant ja no en queden, no? Per tant, el tema de la massificació és el que fa més por, i llavors hi ha un tema que es treballa molt en aquests últims anys i se n'ha fet un discurs ja molt més treballat i realment s'estan fent mans perquè això sigui així, és el tema de la desestacionalització. És a dir, al final, tecnologies són dades, tecnologies són mètriques... Ara anava a dir, la medició de tot... Clar, la medició de tot, la gràcia està en que tu... Molt bé, dius, anem a desestacionalitzar. Bueno, desestacionalitzar què vol dir? Doncs vol dir que la gent no ompli als ciutats i pobles de Catalunya els mateixos mesos de l'any i, per tant, es massifiqui, no? Anem-ho a fer... Jo sempre dic que el gran aliat de la desestacionalització és el canvi climàtic. I, de fet, a vegades parles amb empresaris turístics... Perquè només tenim una estació, ara. No, perquè te diuen, és que arribarà un dia que... Ara és la temporada alta, és l'agost, no? Arribarà un dia que l'agost serà quan ningú voldrà venir i hauràs de fer ofertes perquè la gent vingui a l'agost. Perquè no es podrà estar pel carrer. No? Ara aquí estem molt bé. T'haig de dir que nosaltres vam estar a Madrid l'agost passat, amb un AVE que ens va costar 9 euros, anar i tornar. Sense aire condicionat? No, home, l'AVE tenia aire condicionat, però el que no volia ningú era que anar a Madrid a 40 graus. Jo l'última vegada que he fet un tren de llarga distància no hi havia aire condicionat. Em vaig queixar i em van dir, no, és que si engeguem l'aire condicionat no van els endolls. I vaig dir, no, però ja em va bé. I es va prioritzar els endolls a l'aire condicionat. Susto muerte. Jo el que volia dir és que hi ha destins de tota època de l'any. És a dir, a Madrid la gent no hi vol anar-hi a l'agost. A la platja hi vol anar-hi tothom a l'agost, no? Llavors, sí que hem parlat una mica de com la tecnologia ajuda a l'usuari a viatjar i tal, però potser també hi ha un punt de com la tecnologia ajuda als ajuntaments, no? Com Calonge Sant Antoni, per exemple, que ens acull avui aquí, de com podem fer servir aquesta tecnologia per mesurar, per
modular la quantitat de gent, no? Doncs sensors a les platges, aparcament intel·ligent... Que seria combatre els algoritmes, perquè al final el que fan els algoritmes és concentrar la gent. Exacte. No? Antigament les guies Michelin no concentraven res, perquè la gent consultava la guia i deien, m'aniré a dinar aquí. I ningú sabia què estava mirant l'altre. Avui en dia l'algoritme ensenya el mateix a tothom. Clar, tu no saps què està mirant l'altre, però l'algoritme, per dir-ho així, sap el que estem mirant tots. Sí. I tots acabem mirant el mateix, però l'algoritme al final ens diu, vinga, va, som-hi, no? Clar, llavors t'acabes trobant amb això. Especial la feina dels ajuntaments i de les administracions i de tota la gent que pot ficar mà en tot això, de mesurar bé i poder trobar metodologies de... I aquí hi ha el tema també ara deies tu, els empresaris, o sigui, el sector turístic, no? El sector turístic és l'administració, són els ajuntaments, són les empreses, evidentment, de tot tipus, hostaleres, restauradores, etc, que al final les dades el que fan és poder adaptar millor que mai a la història la teva oferta de producte a la teva demanda. No? És a dir, si tu saps que... Això ja fa molts anys que es fa, no? Com més al nord d'Europa, amb més antelació es programen les vacances. No? És a dir, els suecs, el mes d'octubre, com aquell qui diu, o quan marxen de l'apartament o del càmping a l'estiu, ja estan planificant la temporada vinent. I llavors els últims, per geografia, ja us podeu imaginar qui som. I crec que després de la pandèmia que no planifiquem encara pitjor. Directament 2 dies abans. Vaig a mirar les Minut a veure què surt. Llavors, clar, això ajuda a planificar la demanda. O inclús a nivell més micro, no? De dir, a quina hora vol sopar la gent, a quina hora vol dinar la gent. Clar, tot això t'acaba modulant el producte turístic, no? I els propis hotels ja estan fent el negoci de les dades. O sigui, ja ha sortit públicament que Holiday Inn, tota la cadena de Hilton, doncs treballen, em sembla que Holiday Inn tenia una base de dades de més de 100 milions d'usuaris, això són moltes dades, saben a quina hora baixa la gent a esmorzar, saben a quina hora dina la gent, inclús si volen poden saber fins quins canals de televisió miren, o sigui, és que poden saber-ho tot i després aquí, a partir d'aquí, poden afilar molt prim en email marketing o amb el que vulguin. I lligat amb això, Xevi, que no ho havíem parlat, però m'ho has posat allò al dedo, el tema de l'email marketing i el tema de les dades. Tu ara has posat exemples d'empreses grans, no? Que són els que en tenen moltes. Que són els que en tenen moltes i que probablement tenen més estructura, diguem, per utilitzar-les millor, filtrar-les millor, etc. No? Però jo sempre explico, el primer sector econòmic d'aquest país que es va digitalitzar va ser el turístic. Clar. No per decisió pròpia, sinó perquè a la gent que et venia de fora volia venir amb la reserva feta, volia venir amb tot planificat, no? I per tant ho volia fer amb antelació. Llavors, si els hotels i els restaurants i els apartaments i els càmpings van ser els primers a tenir pàgines web, doncs van ser perquè el client els deia, noi, jo no vull enviar-te un fax o trucar-te, jo vull que m'ho donis tot fet en una web, no? Llavors, és el primer sector que es va digitalitzar, per tant és el sector que té més dades. I s'aprofiten poc. Això anava a dir, justament us anava a preguntar, vosaltres creieu que s'aprofiten aquestes dades? O sigui, hi ha una anàlisi de dades més enllà del Holiday... No, perquè només has de mirar les webs dels càmpings. No vull ara aquí entrar a rajar en una zona que igual no surto. Igual no surto. Jo crec que no estàs en el lloc per rajar de càmpings, però sí que és veritat que penso que, no sé, que s'ha de tenir moltes dades, igual que no sé quina capacitat té un ajuntament com Calonge Sant Antoni per poder tractar dades, no? I per poder recollir dades i veure de quina manera hi ha moviment de gent, hi ha moviment de cotxes, hi ha moviment de restauració, i segurament ells després tenen la possibilitat d'adaptar les seves polítiques, no? per poder millorar i saber on destinar també pressupost o on poder modular la feina. Quan tu ara tens un repte, que és el més gruixut de tots, que és desestacionalitzar, amb l'aliat, diguem, per desgràcia, del canvi climàtic, aquí és quan t'has de començar a posar les piles. Perquè si la gent té tendència a venir al juliol i a l'agost i ara vols que vingui a l'octubre i al novembre, per si sol no passarà. Llavors tu has de currar. Llavors aquí és on hi ha les dades, aquí és on hi ha... Però al final, si tu tens una platja, la gent que ens està veient ens veu a nosaltres, que som molt guapos, però aquí darrere, a part de públic, que també no us he ni saludat, si voleu fem un aplaudiment així, tenim un públic fantàstic, darrere el públic i cap allà tenim platja. Llavors, em sembla bé que desestacionalitzem, però la platja no la... O sigui, què et faràs venir la gent a Nadal, gener, a fer una cursa? Patinatge amb gel. Amb un neoprè, amb un neoprè al Mediterrani pots nedar tot l'any. No, però això ho fem els sonats, que fem triatlons i aquestes coses. Però el tema és que el turisme sol i platja, evidentment, està lligat a una època de l'any i a una temperatura de l'aigua i a unes condicions, però aquest és el turisme que dius, vale, aquest ja el tenim, però aquest és un turisme que direm que iguala aquesta platja a les que hi ha no sé on. Llavors, tu el que has d'anar a buscar són llocs diferents i llocs que puguis posar en valor. I aquí potser també hi entra la tecnologia en el sentit de... I l'especialització, no? Per exemple, Calonge i Sant Antoni està especialitzada en turisme familiar.
Exacte. no tots els pobles de la costa estan especialitzats en turisme familiar. No, i volia dir que també la tecnologia permet doncs, treure rendiment d'altres coses que potser té el municipi i que no són tan fàcils, no? En el sentit de, per exemple, fa poc he estat a Illes Balears, en concret a Eivissa, i llavors s'ha fet una feina molt gran per posar en valor tot el que és la cultura talaiòtica, que és com els avantpassats de les Illes Balears. Llavors allà doncs, han muntat tota una ruta que pots seguir per QR, per tant ja no necessites que hi hagin unes persones que t'estiguin atenent i t'estiguin fent una visita guiada, sinó que ja tens una ruta, tens un QR amb un audioguia que et pot explicar, no? I llavors també estàs posant en valor un turisme que d'entrada diries me'n vaig a Eivissa a la platja, doncs que també puguis tenir aquesta part més cultural, no? I això també t'ho permet la tecnologia. Que és la diferenciació i posar en valor allò que el fa diferent aquesta destinació d'una altra. La tecnologia seran els guies turístics del futur? És ella que fa les preguntes, Anava a dir la IA, però ja he dit la tecnologia per sortir, perquè si no... Mira, a mi em preocupa... Jo soc una persona que m'agrada molt organitzar viatges i a casa meva us ho podrien confirmar i m'agrada investigar i buscar. I els últims viatges ja he tirat molt d'IA. I sempre intentant donar-li el meu punt, però és molt fàcil que et munti una ruta i que et creguis aquesta ruta i que diguis aquests 7 dies, del matí anirem aquí, a la tarda anirem allà, i sense plantejar-te que potser doncs, allò no és exactament com hauria de ser o que no està ben adaptat a tu, però clar, com que ho afina tant... 100% d'acord. Sí. La temptació és alta. És alta. Sí, la setmana vinent marxem tota la família de ruta en furgoneta. Faci, perquè la família és allà. A Portugal. I ahir, sense anar més lluny, vàrem... Ja fa temps que li anem donant voltes, però ahir vam confeccionar una mica més de forma afinada, diguéssim, la ruta utilitzant Clot. O sigui, tot havia partit d'un document on s'hi havien anat deixant les diferents idees, les diferents localitzacions on volíem anar. La meva dona va parlar-ho amb GPT. GPT simplement va agafar les idees que ja havia tingut ella i les va ordenar, i després jo vaig agafar les idees de GPT, les vaig passar a Claude i li vaig dir què li semblava. Bastant espectacular, perquè no ens va donar la raó, ens va dir que hi havia 2 dies al mig que els havíem atapeït massa per als quilòmetres que eren i els punts que volíem veure, i ens va recomanar quins eren els bons i els que no calia que anéssim. Clar, però llavors què? Llavors te l'has cregut, clar, te l'has cregut i dius, no, és que el que diu Clot... No, ara la feina és nostra, l'acabar de decidir. Però no tothom tindrà aquest criteri de dir, vale, ara m'ha fet aquesta contraproposta i ara jo em plantejo, això és real o no és real? Vaig a contrastar amb informació i a veure si realment aquesta informació que m'ha donat és així o no és així. Però la idea de posar una intel·ligència artificial entre un matrimoni que està preparant les vacances, penso que és una gran idea i que evitaria molts divorcis. Sí. Sobretot perquè a mi el tema de la planificació és la part que sempre he odiat. O sigui, sempre he delegat totalment. Jo us ho veig i us ho pujo. A l'agost marxem amb la meva família i amb la meva mare, la meva germana, els nens, el meu home, ens anem tots a Irlanda, anem a Dublín. A passar el fresco. I la veritat és que jo sóc la que a mi m'encanta, m'ha agradat sempre, abans de la tecnologia també, doncs organitzar els viatges, buscar els detallets, i aquesta vegada els hi he muntat una web. Mira, que és ara ho anava a explicar el nostre viatge a Dublín, i a més és navegable i té plans alternatius, és a dir, si un dia sentim que tenim més energia en podem fer un, i si estem més tranquils o volem descansar més en tenim un altre. A més, amb tots els enllaços de les coses que hem de reservar, no? L'entrada a la fàbrica Guinness, tal, i a més, doncs, també amb el temps per poder veure doncs, si aquell dia plourà, si no plourà, i intentar... Cada dia, no? No, la veritat és que també hi ha canvi climàtic a Dublín. 100% el mateix. Ahir vaig fer el mateix, un HTML, i vaig dir, fes-ho maco, amb una mica d'efecte parallax, que amb l'escrol hi hagi una furgoneta que va baixant per un timeline amb els dies i ho vam projectar-ho a la tele i de ben sopat ens vam mirar... Doncs jo més que estic al mig dels dos, doncs a mi jo faré d'usuari i ja veneu-m'ho això. És a dir, quan ja hagueu fet el viatge, veneu-m'ho a la web, veneu-m'ho tot, ja m'ho doneu fet. No en sabem d'això, nosaltres creem moltes coses però després no sabem monetitzar-les. Monetitzar-les és fer MVPs, lo nostre. Després no hi ha manera de... Jo ara us anava a treure un tema que aquest ja és més preocupant i penso que els ajuntaments, les regions, el Catalunya, no? el turisme, han d'estar més preocupats o no, o potser em dieu que no, que és la realitat virtual. És a dir, substituirem el viatjar, el visitar, el viure per una realitat virtual que ja no ens fa falta moure'ns? Mira, em sortiria a dir que no, per lògica, no? Però veient com està canviant tot i coses que estan passant
no? Si parteixes de la base que, per exemple, el jovent, degut a la pressió social i a la pressió estètica de les xarxes, ja no veuen, no? I estan fent que canviï tot el sector de l'oci. No veuen, vols dir que no veuen alcohol. O sigui, que s'estan canviant coses que No veuen res. era inversemblant que canviés, doncs això ja no et diria que no. O sigui, que en un futur la gent poder s'estimi més veure el Louvre des del menjador de casa seva que anar-se'n a París pot passar, tranquil·lament, perquè ens estem atontorrant. Jo estic bastant d'acord amb ell, però m'atreviria a dir... Ja existeix, la tecnologia existeix. No, evidentment. És que ha de canviar la mentalitat de la gent, simplement. No, la tecnologia existeix en això i en moltes coses Sí. que encara no estem preparats o no hem volgut fer el pas o el que sigui, però sí que d'entrada és com bastant contraintuitiu, no? És a dir, el turisme, per definició, és marxar de casa i anar a veure coses. Llavors, si pots veure això que estem veient ara en directe i sentir l'olor del mar i sentir la brisa i tal, ara et pots dir, no, perquè hi haurà simuladors que et bufaran el vent. No, jo no vull que em bufin, jo el que vull és Jo no vull que em bufin, Carla, diu. Farà olor. No, mira, jo per portar-vos una mica a la contrària. Altra cosa és que diguem que pel mig hi fiquem un altre element, que aquest encara és més preocupant, que és la crisi climàtica, justament. No? Que dius, és sostenible que tot el món desenvolupat, dit d'una altra manera, és sostenible que totes les noves classes mitjanes, xineses, índies, etc, que són països hipermegapoblats, es dediquin a viatjar pel món. Dius, home, si a Occident ho hem pogut fer, ara amb ells que els hi hem de dir que no. No, tu no viatgis ara perquè, clar, contamines. Bueno, i tu què portes fent durant 100 anys, no? Embrutint el món, clar, quan tu eres ric, llavors això no, diguem que no és just. Llavors aquí podem entrar ja en una dinàmica i en unes variables més complexes. No, però jo us anava a portar la contrària en el sentit de que penso que hi ha una part que és justament al revés, que és estem tan intoxicats per pantalles i estem tan carregats de tecnologia que aquella experiència, no? I fins i tot us diria que potser el turisme s'elevarà una mica en el sentit de ja no em val allò massificat de posar una tovallola al cantó de l'altra i tenir la senyora a sobre, sinó aquella experiència de tenir aquell moment, de viure aquell espai o de que t'ho expliqui una visita guiada, per exemple, o sigui, aquell punt una mica més, no? De viure-ho en persona, crec que agafarà o està agafant més valor que la pròpia realitat virtual. I que potser el que tu estaves dient pot servir per decidir on anar. O sigui... Exacte, jo anava a dir-ho, això. Sí. Exacte, vull dir que al final... I que aquest turisme que definies tu ara, Eva, per definició és més car. Llavors, com que és més car, vol dir que... No, més car vol dir que només podran viatjar els rics. No, els que no som rics, doncs potser viatjarem menys, però quan viatgem farem coses especials. Clar, viatjar millor. Que això és més sostenible. Seria, no? O sigui, perquè al final un viatge adotzenat dintre d'un avió on hi ha 300 persones i quan arribes a la platja has de demanar lloc per posar la tovallola a la sorra, home, sí, però és un tipus de turisme que d'entrada està superat, però això ho saben i ho diuen i ho treballen els propis empresaris turístics, és a dir, aquí no estem ara dient res perquè ens tirin pedres, és que els propis empresaris ja ho saben, és a dir, això d'aquí és molt bonic, però ho tens repetit N vegades a països del món, no? Ara podríem posar exemple Croàcia, països que fa 20 anys eren un erm a nivell empresari, a nivell d'explotació turística, i ara ves-los al darrere. Nosaltres hi vam estar fa un parell d'anys, home, no és com això, però Déu-n'hi-do. Sí, o altres com Albània. Avui m'ha passat una cosa que és que amb la brisa aquesta marina, amb la platja, m'he oblidat de posar el comptador. I llavors no sé quants minuts portem gravant. Potser els tècnics. Per tant, algú en algun moment m'haurà de fer un xivato. Portem 20 minuts. Estem a la meitat. Només portem 20 minuts. Mira, doncs... Ui, que m'he encallat. No, comptant... Ha tingut un glitch. Sí, un glitch. M'he bugueado. No, però parlant de guies turístics, hi ha una tecnologia que segurament ja deu fer un temps que existeix, però la vaig descobrir en plenitud fa poques setmanes, que és la traducció simultània utilitzant el Google Translate. És flipant. O sigui, té tant la versió en veu com la versió escrita, però que és infinita i gratuïta. És gratis. Joan. Gratis, I no, però em va sorprendre molt i funciona molt i molt bé. Però mira, és que tornes a posar el mateix exemple. O sigui, podem viatjar pel món, la tecnologia ens pot ajudar, jo me'n puc anar a la Xina i em puc posar un auricular i que em vagi traduint el xinès directament. I poso el xinès perquè és un idioma difícil, Potser un altre el podries mig agafar així perquè et pugui sonar. I això t'ajuda a viatjar, però clar, llavors hi ha aquella altra manera que és intentar aprendre paraules d'aquell país on vas, intentar entendre la cultura d'aquell país, no? Llavors, si a mi m'ho tradueixes automàtic, puc estar igual a la Xina que a Sant Antoni, que no sé, que Florida, no... Clar, tot té el seu. Si ens fiquem romàntics ja és el que dèiem al principi, no? Però, no sé, per exemple, per Nadal vam anar a visitar el Parlament de Berlín i ens van fer tota la xerrada un alemany parlant-nos en anglès
i era terrible, et petava el cap. I vaig entendre la meitat. Clar, en aquest cas, hi havia unes xines que tenien engegat la traducció simultània aquesta de Google Translate i elles segurament ho van entendre millor que jo. Clar. Però al final jo crec que tu ja ho has dit 2 vegades, no? Més romàntic, però no crec que és un tema de romàntic, és un tema de que al final el que tu vas a viure és una experiència. Llavors... Clar, però depèn del viatge. Si te vas a Xina i vols la cultura autèntica, hi estic d'acord. Però si tu vols saber la història... Però és que jo crec que cada vegada... Però crec que el turisme cada vegada serà més això. És a dir, no sé, a nivell institucional, doncs, per exemple, la Unió Europea agafa i diu, no, escolti, quina és la manera de que els bitllets d'avió siguin més cars? Doncs foten més taxes. O sigui, no pot ser que la gent pugui viatjar per tota Europa amb 25 euros, que és més car anar amb tren. O sigui, això és insostenible. Bueno, doncs s'ha de taxar d'alguna manera, no? Bueno, aquí també hi ha les dades que parlàvem al principi, que en base a l'ocupació doncs, també ho encareixen, clar, no? Clar, normal. Bueno, però això ja són els models de negoci, no? A nosaltres ens ha passat, organitzem un congrés, tràfic, a Girona, l'hem mogut 15 dies, doncs els hotels valen 50 euros més la nit. Per nit. Per nit. Perquè hi ha un esdeveniment a Girona i hi ha més demanda d'ocupació. Per tant, bueno, les dades són poder i com que sé que aquella setmana, si tu vens o no vens, jo a l'hotel l'ompliré, t'apujo el preu, no? I llavors, doncs mira, aquí et passa per pagar. No hi ha ningú que ho hagi decidit. Segurament a darrere hi ha uns algoritmes amb uns softwares que ja directament s'encarreguen de pujar el preu i la persona que... Jo no em vull imaginar que ho fan així. Jo ara deia Ryanair, l'exemple que posava abans, de dir, el sector turístic és el que els va digitalitzar abans, de les primeres... O sigui, Ryanair, un bitllet d'avió, no per anar-te'n a Berlín o a Estats Units, per anar a Madrid, fa 25 anys l'havies d'anar a comprar a una agència de viatges, perquè tenien un programa, un software que es deia Galileo, i és un software que era el que connectava les companyies aèries i els aeroports i tal, i només el tenien a les agències de viatges. O sigui, per anar a Madrid havies d'anar a una agència de viatges. Clar, al moment en què Ryanair diu, no, escolta, això s'ha acabat, aquí podrà volar tothom, i seran autobusos amb bales, no? I van muntar unes webs i des de l'e-commerce va néixer pràcticament amb això. I és contemporani a Amazon, Vull dir, estem parlant d'això. I no és perquè sí. Però clar, això ja és un model que porta molts anys i probablement s'està esgotant. S'està esgotant en tots els sentits, no? El cost del combustible i això que dèiem, no? Llavors, no sé fins a quin punt, el que deies ara, Xevi, la realitat augmentada, la realitat virtual... La realitat augmentada és una altra cosa. La realitat augmentada és d'estar en el lloc. La realitat augmentada és espectacular. Sí, però has d'estar en el lloc. Clar, la vam poder gaudir al Circ Romà de Roma, i hi ha una realitat augmentada on tu pots passejar, fas la visita guiada, t'asseus i et poses les ulleres i veus allà el que passava, les curses, no? I clar, aquesta experiència de poder veure-ho tal com està a dia d'avui i veure-ho com estava fa 2.000 anys i poder-ho viure, no? Viure entre cometes, hi ha molt de... Queda molt de camp per córrer i penso que la gent que es dedica a realitats augmentades, a realitats virtuals, els hi queda una mica de tema de que no et mereixis tant amb les ulleres perquè acabes agafant un colocón, Ja que estem en un podcast tecnològic, podríem fer un minut de pedagogia, explicar la diferència entre realitat virtual i augmentada? Vinga, va. Som-hi, explica-ho. Jo crec que ja ho hem mig dit, però la virtual és, jo poso a partir d'un dispositiu tecnològic, unes ulleres d'aquestes immersives, etc, puc estar al menjador de casa i el que jo estic veient a través d'aquella plataforma és com si estiguessis dins d'una pel·lícula, per dir-ho així, i tu no et mous de casa. La realitat augmentada és, jo estic en un lloc, ara aquí, a l'Espigó de Sant Antoni, a l'Espigó Costa Brava de Sant Antoni, i em posaria, a través del mòbil mateix, obrint el mòbil amb una aplicació, podria enfocar el mòbil cap a la platja i que m'anés dient què és cada de les coses que estic veient jo en directe. És a dir, sobreposo informació a una realitat que jo estic veient de veritat. Hi ha una app que és les constel·lacions. Per exemple. L'has d'enfocar amunt i saps... Ara podries veure com es diu cada espigó, com és aquell edifici, quins restaurants hi ha aquí... O fins i tot veure el paisatge als anys 60, quan començava el boom del turisme, no? Exacte, hi ha una aplicació del Museu de Londres, em sembla que és, que tu vas pel carrer i vas enfocant les parades de metro, les diferents places i tal, i en el mòbil veus com era allò a l'època victoriana. I tu estàs veient l'estació de metro com és ara, però a través del mòbil veus com era abans.
Clar, però aquí veus, ja tornem a estar en la tecnologia enriquint l'experiència, no empobrint-la, no? Que penso que aquesta és la gran... Aquest és el win-win, no? Clar, aquesta és la gran diferència entre com la tecnologia afecta en el sector turisme amb un impacte positiu, no? O resta, perquè realment doncs, encara massifiquem més, encara fem arribar la gent que està més lluny perquè vinguin aquí a la cala petita aquesta que només hi anava la gent local, no? No, clar, és que la tecnologia al final abarca absolutament tots els àmbits, per bé i per mal. Vull dir, no n'hem parlat, però Booking és tecnologia, TripAdvisor és tecnologia, Google Maps és tecnologia. O sigui, Google Maps entenent-ho com a les fitxes del My Business on la gent ens informem per saber si anem a dinar en aquell restaurant o anem a anar a l'altre. Però al final tot això és tecnologia. I la baixada de preus que hi ha hagut en general en el món turístic és perquè hi ha més oferta, però també és perquè amb internet i amb la tecnologia pots comparar preus en directe i llavors el preu de les coses baixen. Ara tots podem recordar l'anunci aquell del Trivago, no? És a dir, que és el mateix hotel, no? Si ets tonto, no mires el Trivago, pagues 100 euros la nit i amb el Trivago pagues la meitat. Trivago vol dir 3 veces vago? No en tinc ni idea què vol dir Trivago. Acabo de caure ara, no hi havia pensat mai. Però no ho tornarem a dir perquè no paguen. Clar, amb l'evolució, amb aquesta escalada que hi ha tecnològica, la intel·ligència artificial, tot el món aquest agèntic que ve, aquest internet, no sé si perillen webs com comparadors i webs com Booking. Probablement. Perquè al final anem cap a... Perdoneu, és que em perdo a mi mateix perquè van fallant i amb els trec i així parlo més tranquil. No, comentava que tots ja estem començant a utilitzar GPTs, etc., per informar-nos. I l'internet que ve és el que se n'hi diu l'internet agèntic, que voldrà dir que les coses les començarem a demanar en els GPTs de torn i aquests el que faran serà consultar-les a les webs. Ara, avui en dia, si tu li dius, en el que us comentava abans de que estàvem preparant el viatge a Portugal, algo que ens ha fet molt malament és buscar-nos càmpings, perquè no tenen... Perquè els càmpings tenen les webs fetes una merda. No poden entrar a les webs dels càmpings. La gent dels càmpings no ens convidaran mai de la vida. O l'associació de càmpings. No, però en realitat és una mica el que tu dius. Al final el sector turístic és dels primers que haurien d'anar-se modernitzant i que van modernitzant-se. Doncs el que vull dir jo és que tu ara quan vas a Booking i el que fas és comparar preus i acabes agafant el més econòmic perquè és la feina de Booking. Però aquesta feina de comparar-te coses ja la farà el propi GPT o el propi Gemini o el propi Claude, etc., perquè el que faran, totes les webs s'hauran preparat per aquest internet agèntic i les intel·ligències artificials ho tindran molt fàcil per agafar totes les webs de la zona, busques càmpings, busques hotels, i les webs estaran preparades per tots aquests agents d'intel·ligència artificial i et faran la feina. I no només et faran la tria, sinó que ells s'encarregaran de fer la reserva. Aquí anava, clar. I clar, si al final... Si hi ha problemes ara, que a vegades arribes en un lloc, has fet una reserva, la reserva ha tingut un problema. Quan la reserva no la facis tu, ja perdis el control, llavors... Arribarà un punt que diràs, mira, tinc 7 dies, 900 euros, m'agrada caminar i menjar bé, què puc fer? I et donarà un paquetat. I quan li diguis aquesta proposta, de les 3 propostes em quedo la número 2, li diràs executa-la. I rebràs els bitllets i les reserves al mòbil o al correu. I no queda molt lluny, això no és distopia. No, al revés, els agents ja hi són i és probable que en el sector turístic l'únic stopper que hi ha en tot això és que les webs que s'han de fer aquestes reserves s'adaptin a aquestes noves tecnologies. Però això serà necessitat i demanda. És a dir, quan això funcioni així m'hauré d'adaptar perquè si no perdo negoci. Per tant, si perdo negoci m'adapto. Tot el que se'n diuen MCPs, que està a l'ordre del dia de la gent que estem en tecnologia, és molt senzill. És com una tecnologia superavançada, però molt senzilla a nivell de codi. I crear una web perquè s'hi pugui connectar un MCP i rebi la informació a una intel·ligència artificial és ultra senzill de fer. Els sectors econòmics tots innoven quan senten pressió. És a dir, si tu no sents pressió, innovar és... d'entrada no et surt de fer-ho. I ara aquí em sorgeix... Aquí hi haurà una pressió. Aquí em sorgeix un dubte molt gran, que és, no sé si us heu trobat mai, doncs, en problemes de... No és que la reserva l'has fet a través de Booking, no l'has fet en un hotel, no? En la pròpia web de l'hotel, perquè hi ha les comissions o no hi ha la responsabilitat, no? A vegades si tens un problema i l'has fet amb un tercer, una reserva, doncs la responsabilitat la té el tercer, no? Clar, quan aquestes reserves es facin directament,
s'hauran d'anar a fer directament a la font, no? Perquè si no, Clar. qui té la responsabilitat Clar, clar. sobre aquesta És el reserva? que deia en Xevi dels intermediaris. Booking és un intermediari. No tindrà sentit. No tindran intermediaris. Ja no n'hi hauran, per lògica. Però bueno... A veure, segurament es reinventaran, perquè al final són grans monstres que mouen molts diners, que tenen un equip molt gran de gent pensant i ja trobaran la manera de ser necessàries dintre de la indústria. Però com estan ara construïts, no tindrà sentit. Aquí el tema és també... depèn de com evolucioni també el model turístic, per entendre'ns, perquè, per exemple, els empresaris turístics, molts, de tots els sectors, hotels, apartaments, càmpings, tots, com que va haver-hi una vinguda tan forta amb el tema de Booking, molts ja directament ni tenen motor de reserves propis, és a dir, el seu motor de reserves ja és Booking. Sí. Llavors ja estan acostumats a que ells paguen un 15, Clar, un 17, un 18% de comissió. Hi ha els altres casos, que et diuen si cancel·les la reserva de Booking i me la fas a mi directe, et faig un 15% de descompte. Sempre quan no se n'enteri Booking, perquè llavors tindran un problema, perquè per contracte no ho poden fer. Això passa tot sovint, Sí, tal qual. Bueno, queda un tema que penso que no hem tocat i que és molt interessant, que és anem de vacances, fem la foto, la pengem a xarxes... Hòstia, un tema, És un tema, aquest, És un tema, com el veus, aquest tema? No, clar, tu te'n vas de vacances per fer la foto? Saps què vull dir? Vas a descobrir un lloc o vas a veure si és com l'has vist a Instagram? Clar, aquí s'obren molts fronts, Primer l'expectativa, no? Ens han fet unes fotos que a vegades fins i tot estan editades o... Bueno, hi ha aquells muntatges que primer l'ensenyen el que han vist a Instagram, no hi ha ningú, i després canvia la tota música, no? La flauta desafina i són 300 persones. I això és molt típic de llocs així, tipus Santorini, no? Que es veu la foto... Jo anava a dir la Torre de Pisa, la típica foto aguantant-la, no? Clar. Que dius, mira, estic aquí aguantant la torre, i llavors fas un zoom cap enrere i hi ha ple de 3.000 persones fent el mateix, no? No, jo volia dir, per una banda, això, no? De l'expectativa que ens generen les xarxes socials en el sentit de la imatge que estem veient realment és el que anem a veure, quan arribem, doncs, gestionar aquesta frustració de dir, ostres, això no era com ens ho havien venut, i de l'altre, el que deies tu, no? Me'n vaig de vacances a fer una foto, no? I a penjar-la a xarxes. Ja saps a lo que vas, no? Perquè al final, si tu t'has basat... A mi em passa molt amb els restaurants. Jo tinc un Google Maps que hi pinejo restaurants que he trobat a Instagram. Després... Quan hi vaig, ja sé, allà haig de menjar aquella escalopa, allà haig de menjar... És que els referents d'en Xavi sempre són els mateixos, restaurants, va caient el una sol escalopa. i comences a Hem arribat tenir aquí a Sant Antoni i el primer que m'ha dit és jo allà baix vaig anar a menjar una escalopa farcida de formatge. Sí. Fa 15 anys? Fa 15 anys, però ell se'n recorda. O sigui, si us voleu guanyar en Xavi, si el voleu convidar a unes vacances com a influencer, no? S'ha de menjar bé, Vols que et convidin com a influencer a unes vacances gastronòmiques? Bueno, no influeixo en res, però si em voleu convidar. Diu, no influeixo en res, però ho dic darrere d'un micro. No sé si cola gaire. Bueno, si el voleu convidar, sapigueu que ha d'anar acompanyat d'una ruta gastronòmica. Ara tinc un podcast que hi puc explicar-ho en el següent capítol. Exacte. Bueno, mira, si algú ens vol convidar a fer un viatge tots plegats, anem en pack familiar, tots Hem tres. superat els 4.000 a Instagram, poca broma ja. Perdona. Això es pot ja començar a explicar. No vagis tan enrere, estem a punt d'arribar a 5.000. No sé, la gent està molt loca i ens segueix per tot arreu. Seguiu-nos, si no ens seguiu. Sí, seguiu-nos. Allà no pengem fotos de menjar. Encara. De menjar no n'hem penjat cap, de viatges tampoc, no n'hem penjat cap. De fet, és la primera vegada que... Bueno, vam jo gravar... faig moltes fotos de menjar que després no penjo. No, però no ens les pengis a l'Instagram. Bueno, no, per què no? No us semblaria bé. Munta't un perfil de gastronòmic. Ja el tinc també, però no hi penjo res. Quan acabem el programa canviarem la contrasenya d'Instagram, que en Xavi no hi pugui tornar a entrar. Us penjarem el que hem anat a sopar avui. Jo us havia fet una pregunta lícita i sèria. Sí, em sona vagament que ens havies fet una pregunta. Fa uns minuts enrere. No, això d'anar de vacances, penjar una foto, que tothom penja la mateixa foto, que puguis demostrar que has estat allà, no? Jo he anat a Sant Antoni i li he fet la foto a les Palmeres. Ara estic veient unes palmeres espectaculars aquí darrere. He anat i doncs, fins a quin punt el turisme està influenciat per aquesta necessitat d'aparentar que he estat a Ibiza. Jo crec que molt. Molt, i potser en determinades generacions d'una manera molt bèstia, a més. Gent més jove, parles? Sí, gent més jove. Sí. I això potser condiciona els nostres records després, no? O què? O sigui, tu anaves en un lloc que no sabries que t'hi trobaries, ho vivies i després recordaves moltes coses, igual recordaves xorrades. Però tu has vist una foto a Instagram d'una platja amb la posta de sol, que el sol surt pel mig d'un forat a la roca, vas a buscar allò
fas les fotos i allò és el que se't queda en el carrete i és el que veuràs 1000 vegades en les fotos destacades de l'iPhone. Igual has viscut altres coses que no se't queden. No. Sí, però vosaltres creieu que és així? Perquè jo tinc la sensació que és al revés, que aquells records que se'ns queden són els que ens han marcat d'alguna manera més personal com i no sí, tant la com foto. tots els records. Ara et Segur que si tu condiciona preguntes el que a la vas a meva buscar. família de Florida, una de les coses que més se'n recordaran és quan en Martí es va fotre en contradirecció per una autopista. I no en tenim cap foto. En Martí és el meu home. Per sort no hi ha tenim fotos. cap foto. I segurament Però no aquell moment ho va anaves a ser buscar, això. tan nerviós i després tan divertit i va ser un moment familiar Això és així. que va impactar que segurament ens en recordem més d'aquell moment, que no Sí. hi ha cap foto, no hi ha cap vídeo, gràcies a Déu, però gràcies a Déu que ho pots no explicar. la foto que vam fer allà a Universal, que fa tothom de la bola d'Universal. Les coses que t'impacten són les que se't queden, no? Però el que vull dir és que quan vas a buscar la foto que has vist a Instagram ja vas condicionat. Sí, jo, al punt hedonista, exhibicionista, sobretot a Instagram, que és a la xarxa que explota més això, jo crec que això ja és I perquè forma part de la nostra cultura. nosaltres estem en una generació que TikTok ja no el remenem gaire, No, però, no gens. però ojo, A mi em fa mandra. És que és un altre algoritme a entrenar i jo estic farta d'entrenar algoritmes, tu. Ja tinc el I gratis, d'Instagram. més, Clar, és més que fer-ho estàs fent gratis. feina tot el dia, no? Vinga, Vinga, anar entrenar entrenant, algoritmes. vinga, anar entrenant. Bé, doncs ja estem arribant al final del programa. Sabeu que queden algunes coses que no ens podem saltar i la primera és el meu famós, universalment famós, joc Bueno, de tothom les ho preguntes demana. No es ràpides. parla d'altra No cosa. es parla d'altra cosa. A Sant Antoni? Tothom en parla del meu joc. Haig de dir que no me l'he mirat per no venir condicionat, Jo avui, com que m'he repassat el guió, me l'he mirat i no he pogut evitar mirar-lo una mica. Home, però, bueno, doncs molt malament. però Sabeu que no molt us per l'heu sort. de llegir. La Molt idea per és sort. poder fer unes preguntes ràpides, que no penseu i Això ho que sabem fer. contesteu Al públic podeu sí o aixecar no. el braç si responeu que sí, si voleu. Sí, exacte. I així hi ha més feedback. Vale, no es veu en la càmera, nosaltres us farem el feedback. Però Vale? creieu-nos, Va, som-hi, anem amb el joc. Molta gent. Preparats? Va. Heu deixat de triar mai un restaurant durant un viatge només perquè tenia menys de 4 estrelles a internet? Sí, El públic no. és així de Ah, trist. vale. Amigo. Seríeu capaços de marxar 3 dies de viatge i deixar el mòbil apagat a la maleta durant tota l'estada? No, No. no. Què va? Les nostres famílies estan votant que sí, nosaltres que no. Què? No. La meva sí? dona diu que sí. No. No, però clar, però la meva dona diu que sí, perquè sap que jo no el paro i pot estar tranquil·la de si passa alguna No, cosa, un moment, trucaran que no a hem mi. vingut a fer teràpia de parella Perdó, aquí. Heu repetit mai una foto de paisatge més de 5 vegades durant unes vacances només perquè sortís bé per penjar-la a xarxes? Jo màxim Això, 4. qui em coneix sap que sóc one shot i a vegades me'n demanen més d'una i No, és que en m'emprenyo Xavi ja. fa unes fotos molt maques. Sí, em fa one molta shot, ràbia. Jo màxim 4, a 5 no hi he arribat mai. Deixaríeu que una intel·ligència artificial us planifiqués de dalt a baix el viatge més important de l'any? Sí, per què no? A veure, No, jo no. Jo hi posaria el meu punt. jo em segur. reservaria La el base dret final. està bé, la base Clar. està bé, però després sempre... Que m'ajudi, sí. Fer-ho tot 100% no. Ja tinc ajuda, jo. Preferiu un hotel 100% tecnològic on feu el check-in amb una pantalla sense parlar amb ningú abans que la recepció tradicional de Ojo. tota la vida? A veure, com a experiència d'un dia. No, això sí, no és no. Jo no ho sé, depèn de amb qui hi vagi, no ho sé. Jo us Això de haig que no hi hagi ningú, Jo us haig de dir que n'hem viscudes moltes d'aquestes i l'última que hem viscut a Eivissa, tota l'experiència va ser digital, però hi va haver-hi un petit problema i la persona que hi havia a recepció es va adonar que havíem pagat de més i ens va perseguir tots els dies fins que va solucionar que havíem pagat com 100 euros de més. Si aquella persona no hagués estat a la recepció, jo hagués pagat 100 euros de més. L'algoritme no, Bueno, però a veure, t'has hi ha perseguit per hi ha tornar-te algoritmes a que ho tenen en Un compte. senyor molt trempat italià va ser molt amable. Ahir el meu nano va pagar una màquina de vending amb el mòbil, no li va caure, sabeu allò típic, Sí. que es Sí. queda encallada de la Això bossa de passa igual patates si pagues. i que et lies a hòsties amb la màquina? No, però això últim no ho expliquis. No, perquè però doncs sabeu allò, no? Sí, allò, Doncs allò. no li va cobrar. Ah. O sigui, va ser conscient de que allò no havia passat pel forat i no li va cobrar. Alerta, està molt bé, bé, està molt bé. Va, Està bé. que ens hem encallat. Si era sí o no, no? Era sí o no? Heu comprat una guia de viatges en paper en els últims 2 anys? No. No. En paper, eh? En paper. Què és això? Què dius? Abans. Ningú la aixeca la mà, gent- vol dir que no, Ningú. Ah, Jo haig de dir que, pobra gent, no, que fa guies de viatges? I Ja. qui les compra? les Això guies encara de es ven? Però això passa amb tot, Eva. Vull dir, Jo les he encara es vist, ven. jo les he vist a les mentida. llibreries. O sigui, excepte Això amb els deu llibres... estar al costat dels cassets. No hi ha amb els- casets a les els llibreries. Els cassets amb A acudits les gasolineres, els cassets amb acudits i les guies. acudits en d'en paper. Bigote Rocet. No, però una cosa, el del paper ha mort, o sigui, excepte els llibres, la resta ha mort tot. Diaris, guies, tot. Home, no te passis, hi ha Jo- gent que llegeix el diari en paper. 4 gats, jo Tres. vaig veure el diari. Ara, hi ha una cosa que hem de tenir No, molt. jo llegeixo el diari en paper quan puc, perquè tens la Doncs sensació què que és dius? com una cerimònia. Però tornem a estar amb el Però romanticisme. jo sóc un bitxo raro. Sí, però no, era aquí el tema. Era sí o no? Era sí o no? Era sí o no? Era sí o no? A veure, la gent de l'Espigó, Que no, que quants no. heu respost
Sí, més de 3 per respostes, bueno, preguntes. No, Ningú. Cap. no, tenim aquí un públic molt tradicional, poc tecnològic, Tradicionalista. Està bé, a veure, al final potser ens passa que Jo nosaltres puc sempre afegir-hi- estem Ja ficats... estem? Jo tinc una Moment, estic pregunta. parlant! Perdó. No, deia que sempre estem ficats molt nosaltres dins del món de la tecnologia i a vegades perdem una mica del món de vista de que no tothom és tan tecnològic o està tan pendent de la tecnologia com nosaltres, eh? Bueno, clar, aquesta és la gràcia. Més enllà que tinguem un podcast tecnològic. Sí, anava a dir, tenim un podcast tecnològic, Sí. llavors, clar, Què anaves a dir, normal. Xavi? No, que jo anava a afegir una pregunta, així donant... Ja van 2, eh? Sí, això està permès o no? Sí, No ho sé, està no sé, Ho permès, pagaré està en permès. un altre programa, amb menys quota de micro. No, però no us ha passat que us ha condicionat la nota que heu vist en una ressenya i heu acabat escollint un hotel o un restaurant 4,7 per davant d'un 3,9 i després heu pensat, vaya merda. El 4,7 era una merda. Us ha passat? A mi això no m'ha passat. I he de dir que ja quasi ho faig per sistema. Ho fem, quan vigilem, quan anem a buscar un lloc per dinar, mirant molt la nota de Google, eh? Sabeu què miro jo molt, que a mi m'agrada, que jo soc molt visual, les fotos. Les Sí, fotos també, de la fitxa, com és el plat, quina pinta fa el menjar, Però el no? primer Més que la impacte- pròpia nota de si és un 3,7 o un 4,7, perquè a vegades una cosa que a mi m'agrada a tu no et pot agradar i al revés, no? Sí. Però Sí, les sí. fotos sí que em condicionen No, jo ho bastant. faig molt, Jo soc nivell 5 de Local Guide a Google Maps i ara fa temps que no ho faig, però hi va haver una època que m'agradava molt i després està molt bé perquè et diu a quanta gent has ajudat, Sí. reps un report setmanal i mensual d'aquesta foto l'ha vista 50.000 persones. Vull dir, tinc Tu ens vas dir, els Eva. pollastres Jo de pals. Sí. influencer Tinc una de foto piscines. del plat de patates amb pollastre que l'ha vista 25.000 persones. Que guai, no? Jo sóc Bueno. influencer de piscines. L'Eva Vaig un dia fer ens una ressenya de la piscina municipal de Vilablareix i té 500.000 visites. Mira, és un influencer de piscines. 500.000? Home. 500.000. Bueno, és que a veure, Vilablareix la gent Vaig rebent el és mail conegut per la de, piscina. has recuperat, Però has sumat el teu èxit, has pujat de nivell. No sé pas quin nivell soc amb la piscina. Vilablareix és conegut Bé, per la piscina. doncs ja fa una estona que he dit que s'acabava el programa. Estàs gentrificant Vilablareix amb la piscina. No, Piscinificant. Piscinificant. No cal gentrificar més Vilablareix, que cada vegada hi som més, eh? Per als que no ens coneixeu, que quan acabem el programa ho fem amb una cançó. Aquesta cançó la fem amb intel·ligència artificial, en base a tot el que hem estat parlant durant el capítol. I aquesta cançó necessita un estil musical. Avui, com que som nosaltres tres i amb el públic és difícil de triar, hem pensat que l'estil musical que millor li s'ha quedava a dit. Sant Antoni, quin era? Una habanera. Les habaneres. Una habanera. He fet una broma que no la tornaré a fer perquè m'ha dit que em feien fora Sí. Pots fer-la, de la va. província. Sí. De la província, de Girona. Bé, doncs, amb aquesta reflexió sobre el turisme, sobre la tecnologia, ha estat un plaer increïble fer programa amb aquesta brisa marina, tant de bo des de la càmera notéssiu aquesta brisa que a ells no se'ls hi mouen gaire els cabells. No, a mi els cabells no no se'm no mouen broma dels cabells, però no cal. Hi ha una brisa marina absoluta, s'està molt bé aquí a l'Espigó Costa Brava de Sant Antoni. Volem donar les gràcies a l'Ajuntament de Calonge Sant Antoni per convidar-nos a fer aquesta experiència. És el primer bolo que fem així. Ha sigut fantàstic. On tour. Hi podem tornar. Podem fer una Sí. cosa, que és Escriu. molt lletja, Podem que fer és... una crida, no? No, autoconvidar-nos ja per l'any que ve. A on? Aquí mateix. A Calonge vinga, Sant Antoni. apuntem. Clar, Sí, doncs home. ja ens Són autoconvidem. els que han cregut en nosaltres Clar. per primera vegada. Després, si a més durant l'any Són els- algú ens vol convidar, no sé, Per podem anar a la Nadal podem tornar a muntanya, venir. Els que reals. podem anar a la sí. neu, tenim moltes Per possibilitats Nadal com a hi ha programa. neu aquí? Sí, No, home, aquí no. i tant. Bé, doncs, per acabar ja, també donem les gràcies a la Catalunya Business School que ens patrocina. Si voleu més informació sobre els cursos que ofereixen, podeu visitar catbs.info. Gràcies, Xevi, per venir a acompanyar-nos en aquesta brisa Gràcies marina. a vosaltres per aquest somni. Gràcies, David, per no sé ni què dir. No sé, ara m'ha deixat sense paraules, però gràcies a tothom i a la vida en general. Recordeu que ens podeu escoltar els diumenges a les 8 del vespre a Ràdio Bon Matí, que ens trobareu a Spotify i a quasi totes les plataformes de podcast disponibles, i també ens podeu veure a YouTube. O sigui que si no ens veieu i no ens sentiu és perquè no voleu. Gràcies, que vagi bé. Adéu. Adéu. Des de l'Espigó de Sant Antoni, amb la mar picant a poc, parlem de viatges i de somnis, amb un mòbil encès a cada lloc. Abans desplegàvem un mapa
i preguntàvem pel camí. Ara una màquina sap on irem abans que ho sapiguem decidir. 7 dies i 900 euros, digue'ns on podem anar. Volem caminar i menjar bé i veure el sol damunt del mar. Que la màquina ens marqui la ruta, però no ens digui on hem de mirar. Que els millors records d'un viatge no es poden programar. 5 estrelles té la terrassa, 4,8 al restaurant. Google Maps ens marca la ruta i un influencer va al davant. Hi ha una cala que era secreta, ara hi ha cua per fer-hi un retrat. L'algoritme ha trobat el paradís i en 2 estius l'ha massificat. 7 dies i 900 euros, digue'ns on podeu anar. Volem caminar i menjar bé i veure el sol damunt del mar. Que la màquina ens marqui la ruta, però no ens digui on hem de mirar. Que els millors records d'un viatge no es poden programar. Quan tornem carregats de fotos i el viatge ja sigui record, recordarem aquella tarda que no ens va recomanar l'Hijos. 7 dies i 900 euros. I 900 euros, digue'ns on podem anar. Volem caminar i menjar bé i veure el sol damunt del mar. Que la màquina ens marqui la ruta, però no ens digui on hem de mirar. Que els millors records d'un viatge no es poden programar. No es poden programar.